Avui fem amanida de tomàquet amb escalunya al sumac. Posem una mica d'alfàbrega també. Comencem la recepta tallant l'escalunya d'aquesta manera, la posem en un plat soper i ara hi posarem el sumac i el vinagre. Aquí ho tenim, vinagre blanc, en aquest cas de sidra, pot ser de qualsevol cosa, però millor blanc en aquest cas, el sumac, i ho deixem reposar entre mitja i una hora. I tan senzill com això, posar el tomàquet a sota i a sobre l'escalunya al sumac amb una mica de cilantre, de julivert, d'alfàbrega, de lo que tingueu verd i fresc a mà.